sigui que això de doblar regidors és una cosa que mai no s'haguessin pogut imaginar. Estem molt contents, nosaltres ja veiem al carrer que pujàvem, això quan algunes enquestes nos donaven 2, 3, deien no, això és impossible, perquè veiem que la gent estava entusiasmada en les nostres propostes, però clar, el que no imaginàvem era el 6, no? Estem molt contents i aquí m'agradaria donar les gràcies a totes les persones que han col·laborat i a totes les persones que ens han donat el seu recolzament i els dic que no els defraudarem perquè començarem a treballar amb totes les nostres propostes per aconseguir el màxim possible.